Les reivindicacions per la pacificació d'alguns carrers de la ciutat han tornat amb més força amb la represa de l'activitat i l'augment conseqüent del trànsit en aquests dies de desescalada. És el cas del Passeig de Maragall, via de comunicació entre diferents barris dels districtes d'Horta-Guinardó, Sant Martí, Sant Andreu i Nou Barris. Alguns veïns de la zona reclamen una reforma del passeig que incorpori un carril bici. I és que asseguren que és un dels pocs carrers principals de la zona que no en disposa i que això obliga els ciclistes a traçar recorreguts alternatius poc pràctics o a anar per la calçada desprotegits o per la vorera posant en risc els vianants. Un recorregut per bicicletes, que en aquest cas diem que pot ser carril bici o no, depèn del que diguin els tècnics, que passés per Passeig Maragall, que donaria continuïtat als que hi ha ara per a Claret i a Indústria, i donaria aquest sentit de mobilitat que ara per bicicletes no és factible fer-ho un recorregut. L'Ajuntament té previst reformar el Passeig de Maragall per fases i està estudiant com traçar el carril bici sense entrar en conflicte amb el carril bus ja existent.